passat 17 anys amb un equip de gent bastant coherent, dels quals aquí en tenim alguns dels que queden, doncs el director de la publicació és el que rebia els cops de pau, el Francesc. Aquest home... El marquès de Vernet, rei del paradís, l'insofrible Minox, que contenia el que dibuixava, però que dibuixava molt bé. I, evidentment, hi ha altra gent que han col·laborat aquí, alguns que no ho han deixat, alguns que han sigut escriptors famosos, estil Besarov and Company, que ara no se'l volen recordar, però havien col·laborat al Fisó. D'altres que han col·laborat als darrers temps, aquí tinc un senyor, el Cristofoll, que feia postals als darrers números. I, evidentment, teníem un equip format per... Hi ha matèria per criticar i per ser dolents amb tothom. El problema és que, com que coneixem molt bé el món del català, doncs bàsicament picàvem sobre el món del català i això era molt mal acceptat. Però, en fi, escolta, hi ha una frase famosa que diu que pel bé et farà plorar, doncs nosaltres fèiem això. Publicació, però em sembla que el que ens ha sempre anat bé és de veure que sempre hi havia gent que ens demanaven per què no pareu d'això, aneu a preguntar, vos dirà tal cosa, i quan miri la gent per aquí, hi ha gent que no he vist de fa un moment, d'altres que no són aquí, m'he dit, finalment, hi ha hagut ple de gent que han fet el Fisó, i som segur que si hi havia entre vosaltres, un important al país, gent que s'atrevien a fer una cosa semblant, del dia endemà ho podrien fer. Perquè, la cosa, com ho diu l'alcalde, la cosa a pas va ser canviat del començament, doncs, bueno, tots ho sabem, hi ha manera i, només jo puc dir gràcies per ens haver ajudat durant tots aquests anys, quan hem tingut dificultats, i mai el pis ens ha mancat. I això ho hem de saber. Aquí un català del nord ha de saber que mai el pis li mancarà, a condició de li demanar, i el pis li pot demanar molt. És el que hem fet durant 17 anys. Gràcies a vosaltres. Hola, bon dia. Bon dia, sí. Aquest senyor és o era el director del Fisó, és això? Senyor, com es diu? S'acaba, doncs, Francesc Pugó, ben segur, dic, sí. Ara, bon, clar, soc l'ex-director del Fisó. Ja que és el darrer número, l'últim número, doncs, ha sortit per aquest mes de desembre i, doncs, bueno, és una aventura, ha estat una repetició de bons moments. Quants anys? Hem començat al 93, doncs fa 17 anys. Que si va venir amb l'idea, aviam, què se podria fer per despertar un poc els ànims d'aquest país. Som segur que avui hi ha gent que diu que hi ha res a fer, la gent no vol fer res, les organitzacions, els partits són dolents i tot el que vols. És un poc la mateixa mena de reflexió, de fet. Us ha passat en pocs dies o hi heu reflexionat bastant? Us hem pensat i repensat, perquè sabíem que això suposava un poc de divertiment personal i hauríem volgut reunir més gent per ho fer. Això ho hem pas aconseguit. Hi ha molta gent que ens han ajudat, però... Es pot dir que era un nucli entre 5 i 10 persones, és això? 4 o 5 persones. Puc dir sense traicionar persones convençudes d'independentisme i ho sabíem per què ho feien.
Alguna esperança per que torni al Fissó? Perquè hi ha com una promesa. Quin és el títol aquest mes? Quin és el títol? Per un cop ens enganyarem pas, perquè hem dit que és el darrer Fissó abans de la independència. Això vol dir que si hi ha la independència bastant aviat, potser hi haurà... Si la independència bastant aviat, veu que hi ha... Sí, perquè jo m'agradaria molt, això sí, pensi que m'hi tornaria. Si demà tenim un govern català, no regalaré de l'atacar i del criticar, això sí. Serà molt de ple. Molt més que per tot l'altre que hem fet fins ara. Això sí, m'aniria molt bé. Si hi ha res d'important per afegir, m'aniria molt bé. No, pensi que sí, ara l'hora és a lluitar decididament per l'independència. Pensi que sí, se cal pas amagar. Hi cal anar, i s'hi pot anar amb la bon humor i rient. Moltes gràcies i sembla que al sud hi ha bastanta gent que ho pensa, que se desperten bastant. Gràcies, adeu.